President de la Mesa del Parlament de Catalunya, senyores diputades, senyor president de l'Institut de Drets Humans de Catalunya, senyor director, senyores i senyors, és un honor donar-los la benvinguda en aquest Palau, seu del Parlament, que es complau d'acollir un cop més l'acte de lliurament del 23è Premi Solidaritat i de la menció especial als mitjans de comunicació atorgats per l'Institut de Drets Humans de Catalunya. Em pot donar la paraula en primer lloc al senyor Jaume Saura, president de l'Institut de Drets Humans de Catalunya. Moltes gràcies. Molt honorable president del Parlament de Catalunya, digníssimes autoritats, amigues i amics. Un cop més, el lliurament del Premi Solidaritat és una oportunitat que ens dona el Parlament de Catalunya en aquesta seu per fer un reconeixement d'una persona, una entitat, en aquest cas la Fundació SURT, que s'ha destacat al llarg de la seva trajectòria per la defensa dels drets humans, de les persones. I també per fer aquest mateix reconeixement amb un periodista que també en la seva tasca diària ha donat a conèixer les problemàtiques relatives a la defensa dels drets humans. És també una ocasió que aprofitem cada any a l'Institut per fer una mica de balanç, per intentar mirar enrere i veure què ha passat aquest darrer any en matèria de drets humans, tant a Catalunya com a la resta del món. I la veritat és que enguany el panorama no és precisament afalagador. Sembla una mica com si després de les celebracions, els fastos del 60è aniversari de la Declaració Universal, ara fa poc més d'un any, doncs la dura realitat és la crisi econòmica, però també un cert repunt de les amenaces a la seguretat, doncs hagi posat en un segon terme la qüestió de la protecció dels drets humans. A nivell de l'estat espanyol trobem alguns exemples recents en algunes legislacions i pràctiques que a parer nostre són autèntiques regressions en matèria de drets. Em refereixo a la reforma de la llei d'estrangeria, la reforma també de la llei d'asil i també la reforma de la llei orgànica del Poder Judicial en matèria de jurisdicció universal. Sembla, no es diu evidentment de forma explícita, com si interessos, valors importants, com pot ser la recuperació econòmica, com pot ser la seguretat i com pot ser estar a bones amb alguns països poderosos, doncs aquests valors, insisteixo, legítims, haguessin de passar per sobre del valor de la dignitat del ser humà. A parer nostre, això no és així. La dignitat humana i el que això porta aparellat, que és la defensa dels drets, és tan, no dic més, però és tan important com aquests altres valors que legítimament també s'han de defensar. I creiem que no es pot fer una cosa sense l'altra, que per defensar eficaçment, per defensar democràticament valors com la recuperació econòmica, la defensa de la seguretat o les relacions internacionals, doncs això es pot fer de manera compatible amb els drets humans. Malauradament no és només a nivell de l'Estat, sinó també molt més a prop de casa nostra que hem trobat alguna sorpresa darrerament en l'àmbit dels pobles i ciutats de Catalunya. Hi ha hagut dos incidents molt recents que ens han colpit. El fet que una alcaldessa es negués a donar ajuda, a donar suport a una treballadora que es veia amenaçada per motius culturals. El fet que en un municipi hi hagués la iniciativa, feliçment retirada, de negar l'empadronament a les persones estrangeres que no tenien residència legal. En el fons estem parlant d'aquest canvi de valors. Sembla com la pau social en un àmbit de certa immigració, la pau social, la immigració versus els autòctons, hagi d'estar per sobre dels drets, del dret a la integritat física i psíquica i moral d'aquesta treballadora de Cunit o el dret a l'educació i a la salut, que és del que estem parlant realment quan parlem de l'empadronament. Perquè, desenganyem-nos, l'empadronar-se no és només un acte administratiu, és també l'única via que hi ha per accedir a uns drets que la Constitució, l'Estatut, els tractats internacionals que ha firmat Espanya, doncs diu que són per tothom, i per tothom és tothom. Per sort, el panorama no és només negatiu. També hi ha
aspectes positius en aquest diagnòstic, no? I molts d'aquests han passat en aquest Parlament, i per això ens fa tanta il·lusió doncs, que el Parlament cada any ens convidi a donar aquest premi a la seva seu. En aquest Parlament no fa gaire, fa un parell de mesos, s'ha aprovat la nova llei del Síndic de Greuges de Catalunya, per exemple, no? El síndic ja durant tota la seva trajectòria, els 3 síndics que hi ha hagut, s'han destacat com a autèntics defensors dels drets humans, amb un activisme cada cop més important, i el fet que aquesta nova llei reforci la institució ens sembla molt interessant i que a més ho faci incorporant a casa nostra una figura que ens ve, diguem, mandatada per un tractat internacional com és el Mecanisme Nacional de Prevenció de la Tortura, que el síndic es posi al centre d'aquesta figura acompanyat d'advocats, de metges, d'activistes en la llei. També el programa de defensors dels drets humans que impulsa el Departament d'Interior o la llei que ha aprovat el Parlament per una renda d'inserció, la renda mínima per les persones que han perdut la prestació. És a dir, són iniciatives que van en aquesta línia a la que estem fent referència, la de fer efectius els drets humans, que aquests drets que estan a les declaracions, als tractats, a les lleis, siguin reals. I en aquesta direcció de fer reals els drets humans, doncs, no només hi ha les institucions, també hi ha les persones, també hi ha les organitzacions de la societat civil. I aquí és el que volem destacar, aquesta tasca moltes vegades invisible de moltes entitats, de moltes persones de la societat civil, de la premsa, que amb la seva tasca diària fan efectius, fan reals els drets humans. I és per això que és per nosaltres un motiu d'orgull, de festa, comentàvem abans amb el president, l'entrega del Premi Solidaritat és un dia molt important per l'Institut de Drets Humans de Catalunya perquè donem aquest reconeixement a persones o entitats que fan aquesta tasca. En aquest cas, vull felicitar molt sincerament a la Fundació SURT, que fa una feina molt important amb una vessant molt oblidada dels drets humans, els drets de les dones, moltes vegades dones immigrades també, per tant, lligant amb el que dèiem ara. I pel que fa al senyor José Yoldi, un periodista compromès, que tampoc és tan freqüent, compromès amb la justícia, cosa que vol dir molt sovint crític amb el sistema de justícia. I això també ens ha agradat molt. Per tant, per no allargar-me més, senyor president, moltíssimes gràcies un altre cop per permetre'ns donar aquest premi en aquesta magnífica seu i felicitats, enhorabona als guardonats d'enguany. Moltes gràcies, senyor Saura. I té la paraula el director de l'Institut de Drets Humans de Catalunya, senyor David Bondia. Molt honorable president del Parlament de Catalunya, digníssimes autoritats, amics i amigues. Un cop més ens tornem reunits a la seu del Parlament de Catalunya per fer el lliurament del Premi Solidaritat i la menció especial als mitjans de comunicació. Un any més és motiu de gran satisfacció veure diverses entitats de la societat civil que desenvolupen una tasca silenciosa, a vegades anònima, per tal que la garantia dels drets humans i la seva efectivitat no sigui només un eslògan polític que celebrem cada 10 de desembre. És veritat que s'han fet molts avanços en matèria de drets humans des de l'aprovació l'any 1948 de la Declaració Universal dels Drets Humans. També s'ha de reconèixer que molts d'aquests avenços han sigut gràcies a la lluita de la societat civil per la garantia dels drets humans. Algunes vegades han estat acompanyats pels poders públics, d'altres no. Malauradament, en aquests moments que tot sembla centrat en la crisi econòmica, no podem dir que siguin temps de prosperitats pels drets humans. Estem davant de moments on les lluites de la societat civil pels drets humans són més necessàries que mai. Tot sembla indicar que les autoritats estatals i els polítics estiguin més preocupats en fer polítiques amb els drets humans que fer polítiques de drets humans. Els missatges que ens arriben darrerament són força contradictoris. Per exemple, sembla que no recordem que d'aquí a pocs dies, el 20 de febrer, celebrarem el Dia Mundial de la Justícia Social. Aquest any, l'any 2010, Nacions Unides ha proclamat l'any de l'apropament de les cultures. La lluita pel reconeixement dels drets dels immigrants ens hauria de mobilitzar a tots. Des de diferents àmbits ens arriben missatges contradictoris. Per una part, d'aquí a pocs dies tornarà a ser recurrent el debat sobre el dret dels immigrants a votar a les eleccions. Sembla mentira i és una llàstima que aquest debat només s'obri en període preelectoral i després s'oblidi de les agendes dels partits. També, per una altra banda, sentim manifestacions públiques que afirmen que aquí no cabem tots.
aquestes contradiccions ens han de posar alerta. Per aquest motiu, cada cop és més necessari el treball d'entitats com la Fundació SURT, que mitjançant el seu treball dia a dia transforma les afirmacions de que aquí no cabem tots en realitats com aquí tots som necessaris, nacionals i estrangers, homes i dones, independentment de la raça, la cultura i la religió. Entitats com aquestes s'han convertit en imprescindibles per multitud de persones que sempre reben un no per resposta. Al posar en pràctica els principis d'igualtat d'oportunitats, racionalitat, transparència i objectivitat. Parlem d'una entitat que mitjançant un projecte global, innovador i enfocat a la transformació social desenvolupa polítiques de gènere i mesures d'igualtat des d'un enfocament constructivista i de competències. Es tracta d'una entitat que afavoreix la presència de dones en el teixit econòmic i social, en condicions d'igualtat i que recolza el procés d'inserció sociolaboral. En definitiva, una entitat que va més enllà de la multiculturalitat, una entitat que aposta per la convivència intercultural, una entitat que proposa donar valor als aprenentatges realitzats per les dones en àmbits no formals. Un altre motiu de preocupació i alarma hauria de ser la constatació de com la clara separació de poders que ha de vertebrar tota verdadera democràcia es veu alterada quan es prioritzen interessos econòmics. Un exemple d'aquesta situació el podem veure en el gran pacte d'estat al que van arribar els dos partits majoritaris de l'estat espanyol per retallar, a instàncies del govern i sota pressió d'autoritats estrangeres, la jurisdicció universal. Aquesta retallada, que també ha comptat amb el silenci i complicitat d'altres representants polítics, pretén deixar sense esperança, sense justícia i sense el dret a saber a moltes víctimes de violacions dels drets humans. Pretén que continuïn sent invisibles no només on han sofert les violacions, sinó ara aquí també seran invisibles. És per aquest motiu que el treball des dels mitjans de comunicació és fonamental per tal de denunciar les arbitrarietats que moltes vegades es cometen des dels poders públics, per tal de denunciar que quan no es deixa de fer la seva feina a les instàncies judicials i també quan aquestes instàncies, mitjançant decisions clarament partidistes, obliden el seu deure d'interpretar el dret d'acord a criteris de justícia social. És per tot això que el treball de periodistes com José Yoldi, des de la denúncia i la crítica constructiva, és del tot necessari per tal de construir un estat on els valors dels drets humans no només siguin inherents a la societat civil, sinó que també guiïn les actuacions dels poders públics. Ara que es parla tant del descrèdit de la classe política, el missatge hauria de ser evident. Si les lluites de la societat civil han permès fer un món més solidari, més habitable i més respectuós amb els drets humans, els polítics s'haurien d'apropar a aquestes lluites per desenvolupar polítiques públiques, internes i internacionals que prioritzin les persones per sobre de les empreses, la justícia social per sobre de l'enriquiment econòmic i els drets humans per sobre de les disputes partidistes. En aquest llarg camí que encara queda per fer, els ideals i els valors inherents a les lluites de la societat civil poden servir per generar confiança i apropar els polítics a la societat, de la que no oblidem són servidors. Moltes gràcies. S'ha de destacar que aquest any, com l'any passat i els propers anys, l'obra escultòrica que es dona al guanyador del Premi Solidaritat ha estat realitzada per Jaume de Còrdova. La teniu aquí present i és un símbol d'identitat a partir d'ara de l'Institut de Drets Humans de Catalunya. El jurat de la 23a edició del Premi Solidaritat 2009, reunit el dimarts 12 de gener, va decidir atorgar aquest guardó a la Fundació SURT, en reconeixement a una entitat que treballa des de fa més de 16 anys per la inserció laboral de les dones, especialment de les que es troben en situació de major vulnerabilitat per la seva situació econòmica, social, cultural o personal. Recull el premi Fina Rubio. Gràcies. M'agrada molt tenir amics i amigues tan entregades. Senyor president, molt honorable president, senyor Saura, senyor bon dia, amics i amigues.
en nom de tot el patronat de la Fundació SURT, en nom de totes les persones que hi treballem, de totes les dones i els homes que hi treballem a SURT, i sobretot en nom de totes les dones que al llarg dels anys han passat per la nostra entitat, han fet alguna acció, han estat amb nosaltres i nosaltres amb ella, volem agrair des del més profund del nostre cor aquest premi que l'Institut per als Drets Humans ens ha concedit. El rebem amb molt d'orgull, ho hem de dir. Ens ha agradat i ens en sentim molt orgulloses pel que representa de reconeixement de la nostra tasca, d'una tasca desenvolupada per la Fundació al llarg dels anys, però sobretot perquè l'entenem com un reconeixement a la llarga i persistent lluita de les dones pels nostres drets econòmics, socials i culturals. Uns drets que tenen una importància cabdal, que són part inalienable i central dels drets humans i que formen també part integral de la vida de les dones i de la possibilitat que tenim de viure-la amb justícia, dignitat i qualitat. Així ho reconeix la Carta de les Nacions Unides i així també ho va manifestar la Conferència Mundial de Dones de Beijing el 1995, quan va fer palès, va deixar molt clar que els drets econòmics i socials de les dones són drets humans i va encoratjar els governs, els agents socials i les organitzacions de la societat civil a comprometre's amb ells. En el vell mig de tots aquests drets, dels drets econòmics i socials, es troba, com també reconeix la Carta de Drets Humans Emergents, el dret al treball i a l'ocupació en condicions de dignitat i d'equitat. I això inclou salaris justos, igual remuneració per treball, igual valor i protecció contra l'assetjament sexual i la discriminació per raó de sexe. Però 15 anys després de la Conferència de Beijing i bastants més de la Carta Universal, i malgrat que sols en la darrera dècada més de 200 milions de dones han entrat a la força laboral a escala mundial, no podem dir que s'hagin produït millores significatives en aquest terreny. Certament s'han anat guanyant, hem guanyat espais en l'àmbit laboral i moltes legislacions que eren clarament discriminatòries han donat pas a altres pretesament neutrals. Però a la pràctica, i això és el que ens importa, la participació econòmica i laboral de les dones continua estant marcada per profundes bretxes relacionades amb la segregació ocupacional i la discriminació de gènere en el treball, que suposen una vulneració dels nostres drets humans. Les desigualtats salarials, la forta segregació de gènere, la major presència en treballs temporals, a temps parcial i en categories més baixes, són algunes de les desigualtats que encara defineixen la posició de les dones en el mercat de treball actual. Al igual que ho és la forta presència femenina en l'economia submergida, que sovint, massa sovint, s'amaga darrere les xifres d'una suposada inactivitat que no és real i que, a més, encobreix situacions d'atur, de desocupació no registrada, és a dir, d'atur que no és visible. Alhora que es mantenen les enormes dificultats per entrar en les professions més valorades i altament masculinitzades, i en especial per arribar a càrrecs de decisió i de gestió de poder a les empreses. I embolcallant tot això, tots aquests factors, es troba una idea de conciliació de la vida personal i laboral que no contempla prou, no suficientment, la imprescindible corresponsabilització de les tasques de cura entre homes i dones. Per al contrari, les continua descarregant majoritàriament sobre les dones, abocant-nos a totes, així, a una sobrecàrrega de treball, el remunerat i el no remunerat, que té un impacte evident i immediat en l'augment de la precarització i la vulnerabilitat de la nostra participació en l'economia i en la política, en la societat. I aquest fet restringeix encara més les possibilitats de participació de les dones en la vida pública, en la presa de decisions i en l'esfera política, social i legal. Són bretxes que, tot i que es justifiquen amb criteris pretesament objectius, com ara competitivitat o flexibilitat, es sostenen realment per pràctiques culturals, estereotips, desigualtat estructural que encara es mantenen en els mercats laborals. Més avui, quan la crisi colpeja profundament, brutalment, a homes i dones de manera dramàtica. Això és el que nosaltres copsem cada dia, això ho veiem cada dia a SURT, i per això hem volgut acompanyar a les dones, ens hem volgut acompanyar d'elles
en la lluita per erradicar qualsevol forma de discriminació econòmica i laboral. Al llarg d'aquests 16 anys de vida, més de 10.000 dones han participat en els diferents itineraris i programes d'orientació, de formació, d'inserció, de creació d'empreses que es duen a terme en l'entitat. Més del 50% han estat dones immigrades. Moltes d'elles amb perfils professionals molt alts, però que en arribar aquí veuen que no se'ls és reconeguda ni la seva experiència ni el seu treball. La nostra tasca està dirigida a facilitar l'accés d'aquestes dones al mercat laboral i a la millora de les seves trajectòries professionals, donant suport, com ens deia el senyor Bondia, a aquelles que especialment es troben en situacions de major vulnerabilitat. I ho fem partint del reconeixement de les seves capacitats, de la seva autonomia i de la diversitat de les dones, reconeixent i posant en valor aquells aprenentatges no formals que sovint no es reconeixen en la societat ni en les empreses. En definitiva, tot el treball que desenvolupem està dirigit a facilitar el desenvolupament professional i personal de les dones i s'orienta per valors profundament arrelats en la nostra entitat, que són el que donen sentit a la nostra tasca i que marquen el rumb i l'objectiu últim que volem assolir. Una societat sense discriminacions per raó de sexe, en la que dones i homes siguem igual en drets i oportunitats, diversos amb les nostres identitats, corresponsables de les tasques de cura i paritaris en l'exercici dels espais socials i del poder. Estem convençudes que sols així es podrà garantir que les dones i els homes gaudim dels beneficis dels drets econòmics i socials i culturals en condicions d'equitat. Aquest premi, que agraïm profundament, ens encoratja encara més a continuar treballant per aquest objectiu. Moltes gràcies. En aquesta edició, la menció especial Mitjans de Comunicació ha recaigut en el periodista José Yoldi, redactor de Tribunals del diari El País. En les seves anàlisis i cròniques judicials, el periodista té sempre present l'enfocament dels drets humans, tant en l'àmbit nacional com internacional, i contribueix d'aquesta manera, de forma decidida, a la seva promoció, divulgació i defensa. Gràcies. President, bona tarda a tots. M'hauria agradat parlar en català i fins i tot un amic s'havia ofert a traduir aquestes paraules, però he preferit, en noms als drets humans, no sotmetre'ls a la tortura d'haver d'interpretar les meves barbaritats de pronunciació. També m'hagués agradat saber anglès, pero tampoco ha estado posible. Decía que me hubiera gustado hablarles en catalán e incluso mi amigo Jordi, que anda por ahí, se había ofrecido a traducirme estas palabras, pero he preferido, en aras a los derechos humanos, no someterles a la tortura de tener que interpretar mis barbaridades de pronunciación. Y que también me hubiera gustado saber inglés, pero que tampoco ha sido posible. Quod natura non dat, salmantica non prestet. Lo primero de todo, quiero felicitar a la Fundación SORT y a su presidenta Fina Rubio por el Premio Solidaridad 2009, principal objetivo de este acto, y a continuación dar las gracias al Institut de Drets Humans de Cataluña por lo que a mí me toca. Me siento muy reconocido. Decía Madeleine Albright, secretaria de Estado con el presidente Bill Clinton, que los derechos humanos son la base de nuestra existencia. La responsabilidad de protegerlos está por encima de la soberanía. Si un soberano no cuida de su pueblo, la comunidad internacional tiene la obligación de hacerlo por él. Luego George W. Bush alcanzó la presidencia
y puso en práctica estos principios con algún pequeño matiz, como las falsas armas de destrucción masiva, la prisión de Abu Ghraib, los vuelos y cárceles secretas de la CIA y el limbo jurídico de Guantánamo. Todavía nos estamos reponiendo. Lo cierto es que todo esto hubiera sido invisible si los medios de comunicación, con todos los defectos que tienen, no lo hubieran contado al mundo a pesar de las amenazas y presiones recibidas desde el poder. Por eso puedo entender que los medios tienen un papel trascendente en la denuncia de todos aquellos que abusan de los inocentes y de los indefensos. Dicho esto, cuando el director del Instituto, David Bondía, me comunicó que habían pensado en mí para la mención especial de medios de comunicación de este año, pensé que solo en mi propio periódico había gente que la merecía mucho más que yo, como Juan Miguel Muñoz, Ramón Lobo o Ángeles Espinosa, que con riesgo de sus vidas han contado las atrocidades de Gaza, de Afganistán, Irak o Irán. Me sorprendió que un galardón tan especial se otorgara a un periodista que escribe de justicia, tribunales y terrorismo, y que, aunque ha tocado temas de derechos humanos en los últimos tiempos, está haciendo grandes amigos por explicar que los miembros del Consejo del Poder Judicial y los magistrados del Tribunal Supremo, con honrosas excepciones, practican la Semana Caribeña. Esto es, trabajar de martes a jueves, cuando la ciudadanía les paga sueldos superiores a los del presidente del Gobierno. Como ven, esto más que derechos humanos son derechos divinos. No obstante, recordé que el país se ha distinguido desde su creación en 1976 por la defensa de las libertades y en contra de la tortura y los tratos inhumanos y degradantes, así como por su gallarda defensa de la Constitución en el intento de golpe de Estado del 23 de febrero de 1981. Y aunque yo también defienda estos principios, mis predecesores, Francisco Gor, Bonifacio de la Cuadra y Ferran Sales, fueron paladines incansables en la defensa de los derechos humanos. Por ello, en su nombre y en el mío propio, acepto encantado y agradecido este reconocimiento público hacia la labor de los periodistas del país que nos tributa el Institut de Drets Humans y la sociedad catalana en el Parlament. Moltes gràcies. Doncs abans de cloure aquest acte em permetran un any més que els adreci unes paraules. Els darrers anys aquest Parlament, com a institució, s'ha fixat, entre d'altres objectius, obrir les seves portes. Físicament, multiplicant les visites al Palau, acollint nombrosos actes, però també en sentit figurat, d'apropar-se a la realitat immediata del país, més enllà dels canals de relació de caire legislatiu. El lliurament del Premi Solidaritat, atorgat per l'Institut de Drets Humans de Catalunya, n'és un bon exemple. No és només un acte protocol·lari, institucional de premiar unes persones. El que avui acull el Parlament és un acte amb valor polític, no de gestualitat partidista, sinó polític, amb majúscules. I permetin-me, doncs, que reivindiqui justament la política com a concepte. És un acte de compromís amb uns valors de reconeixement i reivindicació d'uns valors necessaris pel present i el futur de la nostra societat. És, doncs, un acte amb sentit polític de país. Ho ha estat cada any i ho és més encara en l'actual context de reacció a les crisis. Crisis diverses amb una arrel comuna. La crisi de valors a la societat del nostre temps. O dit d'una altra manera, crisis que neixen del triomf de l'individualisme i de la recerca de beneficis immediats via especulació. Crisis que ha afectat des de sectors de les finances, el de la construcció, passant també pels de la política, per descomptat, però també pel gruix de la societat. S'han pres decisions i s'han deixat de prendre decisions sobre una escala de valors perversa que ens ha portat fins al punt actual. En aquest context de reacció a les crisis no hi ha ni trobarem solucions màgiques, ni tampoc d'efecte immediat. Calen grans canvis que demanen temps i esforç. I de la mateixa manera que en l'arrel de les crisis estan els valors, en la reacció també seran determinants els valors. Pensar a mig i llarg termini,
i fer-ho amb sentit col·lectiu és necessari per aplicar veritables solucions als problemes i reptes que tenim sobre la taula. És a dir, és moment de reivindicar valors socials positius a la nostra societat. I es poden fer discursos demanant-ho, però, sent realistes, això sol no canviarà gaire les coses. Cal reivindicar amb exemples. Cal situar en un lloc preferent de l'imaginari col·lectiu referents, models, persones que destaquen en la promoció de valors socials positius. Cal que la ciutadania vegi exemples del que es pot fer i de què es pot tenir èxit defensant els drets humans, treballant sense renunciar a valors com la justícia o la igualtat. I quedi clar també, no tothom, ni en l'àmbit polític ni en l'àmbit de la societat civil, defensa el mateix ni amb la mateixa intensitat. Aquests premis, per tant, contribueixen a reforçar valors socials en un moment en què el país els necessita de manera urgent. Per aquest motiu considero que el lliurament de premis és un acte de país, de política, entesa com a projecte col·lectiu que cerca el progrés humà comú. La Fundació SUR, representada per la senyora Fina Rubio, i el periodista José Ioldi són dos d'aquests exemples que cal donar a conèixer, que mereixen no només reconeixement, sinó ser punts de referència a la nostra societat. Ens mostren un camí que es pot treballar i progressar en molts àmbits sense haver de renunciar a la defensa dels drets i dels valors socials. I, si m'ho permeten, així mateix, aquests premis també són un recordatori per a la nostra societat. El poble català és molt solidari, no només quan se li demana ajuda, com en els casos d'Haití, portes enfora, o el de la Marató de TV3, portes endins, o en el compromís i l'actuació del govern en matèria de cooperació, d'ajuda al desenvolupament, etc. Milers de catalans anònims, en el dia a dia, fora dels focus, tradueixen l'esperit solidari en una gran tasca social que dona resposta a les necessitats de molta gent que ara mateix passa per moments de dificultats a les nostres ciutats, als nostres barris, als nostres pobles. I també som solidaris dia a dia amb altres territoris, amb causes d'arreu del món. De vegades, tot i els riscos, és obligat recordar avui aquí que des del passat 29 de novembre 3 cooperants catalans, l'Albert Vilalta, el Roque Pascual i l'Alicia Gámez, que participaven precisament en una caravana solidària que transportava material d'ajuda a diferents països de l'Àfrica, estan segrestats. Tots seguim amb esperança les gestions de les autoritats que han d'aconseguir el seu alliberament. L'esperit solidari català ve de lluny. I permetin-me recuperar unes paraules que en aquest mateix palau, el desembre de 1932, va pronunciar Francesc Macià, moments abans de ser escollit el primer president de la Generalitat de Catalunya en l'època moderna. Deia Macià: nosaltres diem a tots els pobles del món que estem desitjosos d'anar a llur costat en la conquesta dels ideals de llibertat, de justícia i, sobretot, de pau. Són paraules significatives d'aquesta tradició solidària amb la defensa dels drets humans allí on calgui. Però Macià no ignorava que cal començar per casa i sumava a aquell compromís la petició als diputats que cap ciutadà català quedés amb set de treball, de cultura o de justícia. He trobat oportú recordar aquelles paraules perquè, si bé la defensa dels drets humans és un compromís que no coneix fronteres, mai hem d'oblidar que de la seva defensa també cal sempre tenir-ne cura a la nostra pròpia terra. Perquè vivim en una democràcia, en un estat desenvolupat que té el compromís amb els drets humans que han fixat a la Constitució i a l'Estatut. Però això no vol dir que la feina estigui tota feta, que no calgui treballar encara molt per garantir el ple exercici de drets al nostre país. És així que aquests premis són també un recordatori d'aquesta realitat propera, d'aquests molts deures pendents de la nostra democràcia. El Premi a la Fundació SUR ens recorda que es va avançant en la igualtat de gènere, però que encara hi ha molta feina a fer. Que el món laboral encara registra desigualtats i desigualtats importants de gènere, és encara, doncs, un terreny on cal fer un sobreesforç. De manera similar, José Ioldi, amb els seus articles Cròniques judicials, demostra un compromís lloable amb la seva professió
i amb el valor de la justícia, a part de parlar un català més que correcte. No ha pres el camí fàcil, no ha defugit assenyalar les contradiccions de la institució, no ha amagat ingerències polítiques en els procediments judicials, ha posat llum a problemes i mancances de la institució de la justícia de l'estat espanyol, conscient que precisament és una institució fonamental per a la garantia dels drets humans a qualsevol país. Els premiats d'avui, per tant, són també un recordatori de que al nostre entorn més proper cal seguir avançant en la defensa dia a dia dels drets humans. I un recordatori també de que hi ha molta gent, en tots els àmbits, que treballa per aconseguir-ho. Felicitats, doncs, als premiats, agrair especialment el seu compromís amb els valors de la igualtat i la justícia, fer un esment especial i agrair també a l'artista Jaume de Córdoba per la seva obra i agrair un any més a l'Institut de Drets Humans de Catalunya la seva contribució a fer del nostre un país millor, un país més just, per tant, un país una mica més lliure. Moltes gràcies.